Bueno, venga. Tenim a l'Héctor, que fa dos dies vam intentar que entrés. No hi havia bona cobertura. Avui s'ha sentit molt bé, per cert, perquè la gent vegi que, oye, los cacharrigos que tenemos aquí funcionen. I espero que tinguem la mateixa sort amb l'Héctor, que ja el tenim aquí. Héctor, com estàs? ¿Qué tal? ¿Cómo esteu? Hòstia, ¿passat un bon estiu? Qué bien, bueno, bien passant encara. Qué bien sí, ara sí, eh? Avui sí, avui vamos. Sí. Escolta'm, una cosa. Comença bé. Començo bé. Felicita el dia. Ostres, és veritat. T'haig de felicitar. Hombre. Hombre. Bueno, per moltes sí? coses, no? Espera, per moltes raons. Mira, mira. Ojo, eh? Ojo, ojo. Mira, mira. En exclusiva, ojo, eh? En exclusiva. Cuidao. Ojo. A ver, a ver, a ver, a ver. A ver, ahí viene, está llegando, está llegando. Está llegando el señor Ruiz Junior. Cántalo, cántalo. Cántalo, cántalo. La señorita. Señorita Ruiz, señorita. ¿Cómo has dicho el nombre, la señorita Ruiz? Aria. Aria Ruiz, me encanta. Aria Ruiz, qué bien queda, eh. Aria Ruiz. Aria Ruiz Taylor. Aria Ruiz Taylor, cómo mola. Molt bé, molt bé. Doncs benvinguda. Aquí la gent està ja emocionada, eh, al chat. Home. Fíjate, fíjate. Sembla el Rei León, tu, quan lo deus així. Bueno, boníssim, boníssim. Molt bé. Escolta'm una cosa, això d'una banda, després l'hem de felicitar també perquè professionalment doncs et dones un salt més i ja estàs en la primera divisió, com hauries d'estar, perquè ets un gran narrador i, una gran veu. I estàs, a més, doncs, no sé si a la zona Movistar, que és Movistar, no? Movistar, crec. No? Movistar, sí, correcte. Movistar la Liga, sí. Perfecte, doncs en qualsevol cas... Moltes gràcies. O sigui, estem d'enhorabona, estem de subidón. També de subidón, que et veiem l'altre dia també, doncs anunciant un fitxatge de l'Espanyol, això ja és la bomba. I què penses d'Edu Expósito? Sí, sí, sí. Que tu el coneixes bé. Home, sí, clar, és que seria... És difícil ser... apropar-se a l'objectivitat amb ell, perquè el conec fa molts anys, és de la meva zona i, per tant, bueno, tenim una relació que va una miqueta més enllà de, inclús de l'amistat. Per tant, claro. Futbolísticament, jo el que crec és que per el que li he anat seguint des de que era molt jovenet, és un jugador que arriba a l'Espanyol, com van dir a la presentació, en un moment de maduresa que li farà bé a l'Espanyol i li farà bé amb ell en el context en el que es trobarà, perquè entenc que ell arriba amb una ambició de seguir creixent, el club ho necessita i jo crec que si es donen de la mà, futbolísticament és un jugador que per mi té condicions de primera divisió i per les experiències que ha tingut a primera, baixant i jugant a segona, ara arriba en aquest puntet físic, mental, que jo crec que pot rendir des del primer dia, que no necessiti un període d'adaptació massa important i, per tant, crec que és un fitxatge de rendiment immediat. Clar, al final això és futbol i si no s'apropa, entenc, a les xifres que va tenir l'any passat, doncs la crítica estarà. Però crec que ell, en els últims anys, arriba amb 25 anys, crec que ha après a lidiar bastant bé amb la crítica. Totalment. A més, jo crec que és un complement perfecte en aquest cas, en aquesta línia de tres que està intentant muntar Diego, per Vinicius i sobretot per Darder, no? Perquè sí. Darder necessitava un soci, jo el veig, estava molt sol, no tenia jugadors amb qui poder associar-se, jo crec que pot fer un dom tàndem, amb Espósito, no sé si ho veus igual. I jo el que veig és que si l'Espanyol no li arriben extrems o no troba extrems en plantilla que li donguin rendiment, la possibilitat que pot manegar Diego Martínez també per equilibrar més l'equip és jugar amb 4, és a dir, Vinicius, Keidi, Edu i Darder. També. Això que et dona? Pues et donarà més pilota, et donarà més posicionament sobre el terreny de joc. Sí que és veritat que d'aquesta manera obligues bastant els teus laterals a fer molts esforços cap a dalt i cap avall, però a l'Edu, per exemple, on va començar a fer-se un nom i adquirir un nivell bastant important en el futbol professional, va ser amb el Nacho González del Depor, jugant amb un romba al centre del camp, sí. Sent un dels dos descostats. Per tant, crec que a l'Espanyol i a Diego Martínez també els dona aquesta possibilitat. Sí, és una possibilitat que també estaria prou bé. Ja m'agradaria més el rombo si a sobre tinguéssim un jugador... Bueno, podíem... O Rubén de...
lateral, sí, dret, no? Sí, sí, no. El que passa que, bueno, està bé com si diguéssim mirar-lo en altres dibuixos, perquè la veritat és que fins ara hi ha hagut molt 4-3-3-4-3, però jo veig també altres possibilitats, i sobretot si tinguéssim una altra punta que també que pogués ajudar a Coselu, és el que diu ell, podia ser un 4-4-2. I al final, bueno, tenim una altra punta que pot ser. Anna va dir, jo no sé, no m'he enterat, ja no lo tenemos. No, clar. El tenim, lo que, bueno, sí, mira, lo tengo aquí, tú, para que me lo recuerde cada día, me lo han puesto aquí. Pero ¿Puedo? Puedo, claro, si no. Puedo. Claro. No me refería a Puedo, pero bueno. Ya lo sé. Bueno, ¿com veus a l'Espanyol aquest any, Héctor? El primer que et diré és que tinc ganes de veure'l. I això, doncs, crec que és estimulant. És a dir, jo crec que pot ser estimulant. Jo sempre ho diré, després de la feina tan ben feta per part del cos tècnic anterior, ara mateix, jo crec que el Diego Martínez, des de la tranquil·litat i des de tocar peus a terra, jo crec que quan accepta el projecte de l'Espanyol és perquè ell, després d'haver estat una temporada allunyat de les banquetes, arriba a un puesto on a ell li serveixi també d'aquesta manera perquè la seva carrera vagi cap a dalt. Jo crec que si es troben pel camí l'Espanyol del Diego Martínez és perquè tenen la mateixa idea, i per tant jo vull veure aquesta evolució que des de l'entorn de l'Espanyol sempre s'ha demanat del joc per arribar a ser resultats, veure si des del principi això quatlla. Jo he vist estonetes de diversos partits de la pretemporada, I sí que és veritat que la feina està, el treball està, les càmeres estan carregades, però ara fa falta que el futbol aparegui. I jo crec que aquest futbol diferent, vull dir, aquest futbol diferent que se li demana a l'Espanyol, doncs encara fa falta que arribin alguns jugadors a la plantilla. Jo crec que això està claríssim, però tinc ganes de veure'l. Tinc ganes de veure'l i espero que doni aquesta passeta endavant, clar. Molt bé. Alguna qüestió que voleu comentar amb el Héctor? Bueno, ens parlava de les possibilitats d'Edu Expósito, també parlaves de l'opció Keidi. Pol Lozano ara mateix és un dels grans noms que està ara debatent-se. Sí. El vol al Girona, ell sembla que vol marxar, el míster compta amb ell, que Toira li comunica que es compta amb ell. Tenint en compte que tenim un futbol ara en el que s'han instaurat 5 canvis, que serà una temporada, bueno, a nivell competitiu aferrissada, com veus, bueno, no sé una mica si al futur, si tu fossis Pol Lozano, no sé, com veus l'encaix de Pol Lozano en tot això? Perquè per una part diuen millor que marxi si aquí no ha de ser titular, altra gent diu, home, és que hem de tenir una peça com ell. Tu com ho veus? Jo veig que els jugadors, com és lògic i com qualsevol persona en la majoria de les situacions, el primer que pensen en ell mateix. Vens de jugar bastant una temporada important a Girona, aconseguir objectiu col·lectiu com el de l'ascens i, a més, sentint-te important com t'has sentit, doncs sí, òbviament, l'Espanyol és casa teva, l'Espanyol és on t'has criat, però molts jugadors entenen que pel punt de la carrera en el que es troba, ell necessita jugar. I, sincerament, si s'ha posat davant de l'entrenador de cara i l'entrenador li ha dit, escolta, si tu curres jugaràs i ell accepta, bé, si l'entrenador li ha dit ara mateix tens dos jugadors per davant i ho tindràs una miqueta pelut, doncs jo entenc que si hi ha altres clubs, més enllà del Girona, que em consta que el volen, sí, doncs ell estarà per la labor d'escoltar-ho. El que sí que a nivell de club, clar, si surt un migcampista, n'hauràs de portar un altre. I això és fer una miqueta de futbol manager, però s'ha de veure fins quin punt té marge de maniobra l'Espanyol per cobrir baixes i, si no, quin marge pot tenir dintre de la mateixa plantilla per reinventar la posició d'algun jugador que en un moment donat el necessita d'allà, perquè no només en aquesta posició ha sortit o pot sortir el Pol Lozano, sinó que durant l'estiu pues, han sortit uns altres jugadors, clar. Està clar. I Calero, no és el mateix, però quina opinió et mereix aquesta reinvenció de Calero que estem veient? Doncs per què anava. Jo crec que el Diego ha vist que en un moment donat aquesta posició li pot venir bé. Per què? Perquè si s'equivoca està més lluny de la porteria pròpia, és a dir, i llavors això et permet tenir, entre cometes, una xarxa de seguretat per darrere, però sí que és veritat que el que perds una miqueta en aquest sentit és en sortida de pilota a un jugador que té unes bones condicions. Ara bé,
si firmes a Joselu, si firmes a Joselu, a mi el que no m'estranyaria és que coneixen una miqueta el Diego Martínez. Des d'on vulgui que comencin les jugades del teu equip, el més normal és que al voltant de Joselu es col·loquin els companys i desplaçament orientat i a partir d'aquí ja veurem què passa. Claro, la vida. Claro, jo també ho penso. I de fet l'altre dia l'Àlex Covas així mateix no ens ho explicava. Sí. Algú té alguna última? Bueno, jo bàsicament, si finalment opta per aquesta opció del Romba, que comentàvem, doncs segurament un migcampista més fa falta, no? Per tant, aquí Pol Lozano segurament tindria algunes opcions. Jo només et volia preguntar, de tot el que has vist de pretemporada, sobretot a nivell dels canterans, que han anat jugant i demés, quin tu creus que serà una de les apostes en aquest inici de temporada, que segurament en veurem uns quants? Home, més enllà del Rubén, que jo ja no sé si considerar-lo... Bueno, que cantarà, òbviament, però, sí. Però el Rubén ja el vam veure debutar la temporada passada i a bon nivell. Hi ha un tipus que jo no sé si em deixeu de dir el nom, perquè si no em fotreu la bronca, no? Qui és el Simo aquest? L'amic Simo. No el coneixem. Aviam, pues, per el que hem vist, jo crec que ha tingut un impacte en aquesta pretemporada que ha sigut important. Li falta recorregut, li falta, però... Clar, quan veus aparèixer al primer equip a un jugador que no ha tingut massa recorregut a la primera plantilla i deixa les sensacions que ha deixat, el lògic és pensar que està preparat, però ara s'ha de veure si s'aposta o no. Si s'aposta i està preparat, es quedarà, segurament. Però no és el mateix una pretemporada que quan comença la competició. Això també hem d'estar tots molt, molt conscienciats de que si l'aposta és ferma, el que no pot passar és, com ha passat en unes altres situacions, que si el noi el posa i s'equivoca, te'l carreguis, perquè llavors et carregues la carrera i et carregues segurament la seva confiança i la seva possibilitat de créixer a l'Espanyol. Sí, senyor. Molt d'acord. Héctor, escolta, ja, si vols et dono quatre lliçons, jo tinc tres, et dono lliçons de, per com, favor, de canviar, mare de Déu, de canviar pañalicos, biberones, i bueno, la Marta també. La I Marta, per dormir? Bueno, per dormir, això tema és... Mira, t'ha de sortir bo. Si et surt bo, bien. I si no, estàs jodido, xaval. Ja te lo digo ahora perquè esto es lo que me ha pasado a mí. La Marta, no sé si pot... Hola, no, les meves filles, és que no vull parlar perquè no et vull fer ràbia, però jo a nivell de son... o sigui, m'haurien d'ensenyar a mi perquè les meves filles anaven teledirigides dormint. En altres coses sí que et podria fotre un cable, però amb el tema de la son jo em puc donar un cantó a les dents. Paciència, bueno, paciència. Com el davanter del Celta. Moltes gràcies. Abraçada, gran amic. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Una abraçada. Adéu. Que vagi bé. Adéu, Héctor. Molt bé, Héctor. I bueno, una etapa de la vida. Ai, madre mía. Jo si tingués que tornar a l'arrere, madre mía. Bueno, jo no estoy en pleno apogeo, però bueno. En fin.